Bé, això és una reivindicació que des de l'any 2018, en el setembre, quan se van fer les obres, van ser unes obres que es veure que l'anterior consistori havia suggerit que se fessin d'aquesta manera, però clar, això va ser un fracàs. Allò era una carretera, que sempre ha estat una carretera de l'any 17 quan se va fer, tenia l'ús de carretera perquè no hi havia una altra via alternativa, a diferència de lo que és l'ara l'MA10. Per tant, l'Ajuntament sempre s'en havia fet càrrec. Des de l'any 2015, que era titularitat del Consell, hi havia hagut un abandonament. Quan decideixen fer aquest nou ferm, aquest nou pis, trien una tècnica que era una tècnica que no estava contrastada, que era experimental i no va anar bé. I realment en un mateix mes d'octubre ja se va veure des d'un mes que això no anava. Ha passat un any i mig, estem a punt de començar la temporada turística, hi ha més de 200 residents allà, cases, xalets que s'alloien. S'han presentat més de 600 firmes per la majoria de veïnats i usuaris i realment l'administració que és titular, que és el Consell de Mallorca, no reacciona. I jo entenc i comparteix totalment la indignació dels veïnats, que antes estaven en una situació que necessitava unes millores, però ara necessiten una actuació dràstica. I realment, un poquet la perversió de l'administració, en aquest cas titular, que és el Consell, el que diu és que això ha passat a ser un camí i ha de tenir un ús de camí. Quan no és així, això era una carretera, el mateix Consell se la carrega i ara diu que ha de tenir un tractament que no és adequat a carretera. Hi ha algun més que no haguessin fet res, jo sempre he reivindicat que si el Consell no fa, de manera que aquesta titularitat d'aquest tram de la carretera, de Tupí de Son Grua fins a Numolinet, que torni a passar en titularitat de l'Ajuntament, i l'Ajuntament ja aglomerarà. Però realment no voldríem arribar a aquest punt, però també entenem totalment la indignació dels veïnats i convidam tant a la presidenta com al Consell de Carreteres, n'Ivan Sevillano, que venguin a passejar-se per allà i vegin de primera mà que no són unes protestes que siguin espontànies, sinó que és un fet constatat que el camí està en unes condicions deplorables. Per tant, jo crec que abans de que facin la mateixa conselleria judicis de valor, al respecte, el que jo els convido és que venguin a veure-ho i sàpiguen de primera mà quin és el problema que tenen els veïnats.